Al cel blau de la infantesa, Júlia Costa. Pels camins dels records els reis viatgen. Cerquen l'antic milagre abandonat. No tenen pàtria, ni nació, ni estat, ni és a cap diccionari el seu llenguatge. Venen d'Orient, la terra dels tresors, on el sol del foc nou es fa vivent. Cavalquen del passat fins al present, seguint un llarg estel de 1000 colors. Deixen un rastre de jogues perduts i una espurna de somnis de gener als balcons abaltís del meu carrer. Després, sempre una mica decebuts de com va el món, però en l'esperança encesa retornen al cel blau de la infantesa. Hem bastit el pessebre en un angle del menjador, sobre la taula vella. El pessebre mateix de cada any, amb la mula i el bou i l'infant i els 3 reis i l'estrella. Hem obert innombrables camins, tots d'adreça a la cova, amb correus de vells peregrins, tots nosaltres, atenent a l'auster caminar de la prova. I en la nit del misteri hem cantat les antigues cançons de la mula i el bou i l'infant i els 3 reis i l'estrella. I oferíem la nit amb els ulls i les mans i cantàvem molt baix, amb vergonya pot ser, de saber-nos germans de l'infant i de tots en la nit de la gran meravella. Pasquins per a la revolta vegetal, de Maria Mercè Marçal. Dones, baixeu, veniu a la dansa de l'herba. Enramem els balcons i preparem la terra. Reguem-la amb pluja i sol, defensem-la amb les dents, perquè hi arreli l'arbre de l'alliberament. Sembrem-hi la llavor i el verd de la tendresa, el blat de l'enrenou, l'aventura i la menta. I quan neixin els brots, cridem-ho a tots els vents, perquè s'espigui l'arbre de l'alliberament. Vestides en saó de la revolta encesa, al cim dels campanars desplegarem banderes. Banderes sense orgull, color de roig novell, perquè floreixi l'arbre de l'alliberament. Aviarem coloms per encetar la festa i inventarem camins en cels sense fronteres. Arreu tindrem hostal, farem convit arreu, amb la fruita de l'arbre de l'alliberament. Mira com vinc per la nit, del meu poble, del món, sense canys, ni a somnis, benvingudes les mans, et porte sols el meu gran crit. Infant que dorms, no l'has sentit? Desperta en mi, guia'm, la por de caminat, aquest dolor d'uns ulls de sec dintre la nit. Nadal de Joana Raspall. Si aquesta nit sents una remor estranya que, no saps com, t'obliga a mirar el cel, i enyores cus de mel i tens desig d'una pau que no enganya, és que a través dels aires de la nit t'arriba aquell ressò de l'establia, de quan l'infant naixia i s'elevava un càntic d'infinit. Si ja no saps sentir-te pastoret, ni aturar-te a entendre el vell missatge, almenys tingues coratge de seguir el teu camí amb el cor net. Nadal de Joana Raspall. Rosa de Nadal, de Vicent Andrés Estellers. Oh, rosa de Nadal, oh, rosa de Nadal, rosa de neu, de nits que feien roses, proverbial, opulenta, magnífica, episcopal. Dones faltes i bones, i arriba greu i solemne al cap d'any. Sempre et sorprèn al mig del recital, impertinent, aquella data extrema. T'amagaràs i et tornaràs invicte. Beneiràs les 4 creus del terme. Nit de Nadal, Lleró de Liós. La gent reposa colgada al llit. El llop no gosa moure cotxit. D'un vell estable mal ajustat, la llum eixia.
fuig el diable. La nit és dia. Jesús és nat. El bou recula, poquet a poquet. Decanta't, mula, per fer-li lloc. Oh, meravella! Penja una estrella de l'embigat. Les profecies són aquests dies. Jesús és nat. La neua fina xorrex avall. Canten el gall i la gallina. Els àngels broden el cel d'estrelles. Els pastors roden amb vestits nous. Perden els bous i les esquelles. Rondalla del bou, Maria Manent. El bou pesant, veient la gent que tantes coses oferia, diu que volia fer un present al dolç infant de l'establia. I quan minva una mica el fred, que l'infantó ja no plorava, sortia amb pas lent dins l'aire net, sota la nit florida i blava. Per donar a Déu, pobre i humil, damunt la palla gloriosa, vol abastar algun blanc gentil de la estelada tremolosa. Va caminant per fondes baix i resseguia la carena, sent el clarí de tots els galls, però ja du la rica ofrena, saltant de goig i bruelant el bou baixa de la muntanya, i s'oferia al dolç infant amb una estrella a cada banya. Salut! Bon solstici d'hivern pels qui no creiem en els Nadals, i que els bons desitjos siguen per a tots, siguen per tot l'any. Missatge d'afecte a tot l'univers, aniquilant les guerres, cercant somriures i felicitats, sobreposant-se a les pandèmies i als poders. Un regal especial, de Francesca Aubanell. El regal que jo desitjo tenir per aquest Nadal no portarà llaç de vellut, ni vermell, ni groc, ni blanc. No durà embolcall de seda, ni transparent ni brillant. No anirà dintre una capsa, ni petita, ni mitjana, ni gran. No portarà cap etiqueta, ni nom, ni cap detall. A l'estil dels bons desitjos, tot de llum vindrà folrat. Una llum brillant, intensa, que el món anirà il·luminant, aturant-se allí on la misèria, injustícia, guerra i fam fuiteja la xicalla sense escoltar el seu reclam. I amb aquest regal màgic, a la fi potser arribaran rialles, alegria i esperança, pau i felicitat. Aquell pastoret invàlid que està coix i despintat i té una gaita gallega mig unflada sota el braç. Ara canta el villancec que cantava l'any passat. Tan taran tan que les figues són verdes, tan taran tan que ja maduraran. Al costat té una pastora que li falta braç i mà. En dansar la dansa antiga fa volar els farbagals i mostra unes calces blanques de cotó que ella filà. Si no maduren el dia de Pasqua, maduraran el dia de Ram. Vora la parella alegre, unes gallines hi ha, una oca mig desplomada, perseguida per un gall, unes colomes i uns ànecs que fan el pas dels soldats. Tan taran tan que les figues són verdes, tan taran tan elles maduraran. Per camí de la muntanya, de pressa una rabadà, porta un coll una cobrida que no fa més que velar. Ve cantant un villancec de la festa de Nadal. Si no maduren el dia de Pasqua, maduraran diumenge de Ram. Carmelina Sánchez Cutillas, any 2005. Nadala. Sant Josep és a fer herba. La Verge renta els llençols. L'àvia Santa Anna escudella l'arròs amb naps i fesols. Ja arriben els convidats de tots la rodalia, portant regals a Maria i joguines a l'infant. El gatet i el gos desitgen llapar culleres i plats i els àngels juguen a vir-les amb l'estrella de Nadal. Un poema de Maria Mercè Marçal, Tombanc.
Una dona sense un home és com un peix sense bicicleta. Avui, 21 de desembre, he sortit al balcó. Sota una pluja que ja mainava, he vist els testos, les olles, els pots de conserva, plantats de xavares, de cintes, begònies, geranis i cactus, de cabellera de la reina i d'alegria de la casa. I el llesamí, que si se'n mor, no se'n mor. Feia molts dies que no sortia al balcó, corrent darrere d'amors i d'altres coses. Com un peix sense bicicleta, cerco el meu cor entre les ones, alço la copa o mor la lluna en vi molt dolç. M'he emborratxat de solitud. Pujaré la tristesa dalt les golfes, amb la nina sense ulls i el paraigua trencat, el catipàs vençut, la tartalana vella. I baixaré les graus amb vestit d'alegria, que hauran teixit aranyes sense seny. Hi haurà amor engrunat al fons de les butxaques. Imagina encenent un misto aquella nit en la cova per a combatre el fred dels clarins del sol, per a sentir la fam, els plats apilats i el desert. El desert està per tot arreu. Imagina encenent el misto aquella mitjanit en la cova, el foc, les ombres dels animals o de les coses. Imagina amb la cara barrejada als plecs de la tovallola, Maria, Josep i el fardell del bebè. Imagina 3 reis mags, la processó de les caravanes cap al portal. O millor, 3 llams que assolissen l'estel, el cruixit de la seua càrrega, el so de les campanetes. En el blau espès el nounat no compta encara amb l'eco d'una gran campana. Imagina que el Senyor, en el fill de l'home, es reconeix a si mateix de sobte, a una distància remota, en les tenebres, un refugiat en un altre refugiat. Els núvols de Nadal. Els núvols de Nadal no sé què tenen, que són manyacs. No posen gens de malícia al cel, pel blau puríssim dolçament s'estenen. A la llum de la posta suau s'encenen i de nit deixen veure algun estel. És una de les coses més alegres veure entre núvols els estels brillar. Tenebres de Nadal no sou tenebres, més si veig en vosaltres que no en el dia clar. Ai, nit que vas passar silenciosa. Ai, núvols blancs que pels estells passeu. Ai, llum que no és enlloc misteriosa. Ai, portal de Belén que és tot arreu. Quan me vulgueu donar més alegria, parleu-me del Nadal ennuvolats. I com veureu con infant que sonia, que riu a lo que veu, amb els ulls aclucats. Joan Maragall. L'estel de Nadal. En una època freda, en un lloc acostumat a la calor sufocant, més que no al fred, a la plana, més que no a la muntanya, en una cova nasqué per salvar el món. Bufava el vent en el desert, com a l'hivern és freqüent. Tot semblava enorme al xiquet. Els pits de la mare, el baf groc que alenava al bou, els reis mags, Melcior, Gaspar i Baltasar, els regals que portaven. El nounat era apenes un punt, com la terra. Atentament, sense parpellejar, travessant els núvols escassos sobre el xiquet del pessebre, des de molt lluny, des de les profunditats de l'univers, des de l'altre extrem, un estel contemplava la cova. Era la mirada del pare. Cançó de Nadal. Branca rompuda pel vent espectral, un dia plena de fulles i rama. Dóna'ns la flama, la flama, la flama. No de cap negra foguera del mal, sinó la flama del foc de Nadal. Tu, gent geliu, el que fibla i somica,
no vens amb rufo el missatge del mal, car a la llar fas un poc de música, en tot forat assajant una mica els flaviols de la nit de Nadal. Valva ignorança, nafrada recança, vegeu, de nit els estels van mostrant-se. No us pertoca de caure al fondal, sinó d'aprendre la dansa d'àngels i sants en la nit de Nadal. Josep Carner. Els núvols de Nadal. Els núvols de Nadal, que no sé què tenen, que són manyacs. No posen gens de malícia. Al cel, pel blau puríssim, dolçament s'estenen. A la lluna, de la posta suaus, s'encenen i de nit deixen veure algun estel. És una de les coses més alegres, veure entre núvols els estels brillar. Tenebres de Nadal, no sou tenebres, més hi veig en vosaltres que no en el dia clar. Ai, nit que vas passant silenciosa, ai, núvols blancs que pels estels passeu, ai, llum que no ets enlloc misteriosa, ai, portal de Betlem que ets a tot arreu. Quan me vulgueu donar més alegria, parleu-me dels Nadals ennuvolats i com veure com infant que somnia, que riu a lo que veu amb els ulls aclacats. De Joan Maragall.